Cinc anys després que el govern espanyol triés Villar de Canes a Conca per acollir el magatzem temporal centralitzat de residus nuclears, les obres de construcció d'aquest equipament encara no han començat. I no només això, sinó que el projecte penja d'un fil, ja que el nou govern socialista de Castella-La ha protegit com a zona d'especial protecció d'aus els terrenys on s'havia d'executar. I a més, el novembre passat va anul·lar el pla turístic de la població on preveia la construcció del magatzem. Davant d'aquesta situació, diverses veus de la Ribera d'Ebre han tornat a reclamar que el magatzem temporal centralitzat s'instal·le a Escó, ja que la consideren l'opció més viable. La meva opinió des del primer dia és que Escó és un molt bon emplaçament per albergar aquest magatzem de residus nuclears. I de la mateixa manera que els que no ho veuen bé ho diuen, jo també ho dic, crec que Escó tècnicament és un emplaçament idoni per albergar aquest magatzem. La manca del magatzem centralitzat provoca que siga cada central nuclear de l'Estat qui hagi de guardar el combustible esgotat en magatzems temporals individuals, residus d'una alta radiació que queden dipositats en contenidors cilíndrics fins a determinar-ne el destí final. El context de nou marc polític en el qual treballa el govern de Catalunya força encara més la urgència per determinar la solució definitiva, ja que és cada estat qui s'ha de fer càrrec dels seus residus. Catalunya com a ha estat haurà de garantir amb instal·lacions pròpies la gestió dels seus residus. I això és una cosa que sovint s'oblida des del punt de vista de què haurem d'assumir com a drets i com a obligacions, en l'eventualitat de constituir un estat independent. Jo crec que el sentit comú és que si l'únic candidat català que es va presentar a albergar el magatzem nuclear a l'estat espanyol va ser Ascó, jo crec que és l'únic emplaçament possible, bàsicament, perquè ha, jo crec que hi ha un bon consens social, l'emplaçament tècnicament és absolutament idoni, i per tant el país ha de caminar cap a una estratègia d'un pla d'energia i un pla de residus nuclears per tal de que quan siguem un país independent, quan abans millor, puguem gestionar aquests residus de la manera més acurada. I la manera més acurada és fer un magatzem temporal centralitzat i no magatzems a l'aire lliure, com estem fent en aquests moments, i per tant tractar aquests residus de la manera que s'han de tractar. El desembre del 2011, el govern de José Luis Rodríguez Zapatero va fixar l'opció de Villar de Canyes per acollir el magatzem temporal centralitzat de residus nuclears per davant de les dues opcions que partien amb més força, Zarra, al País Valencià, i Ascó, al territori.